Una victòria i dos empats és el balanç dels equips terrassencs a l'inici de la segona fase a la divisió d'honor femenina d'hoquei. El triomf ha correspost al Club Egara, que ha derrotat 2-1 el Júnior, un rival directe en la lluita per entrar en els llocs de play-off pel títol. El conjunt d'Adrian Locke, que continua cinquè, està a només un punt de la quarta posició, que ocupen precisament les santcugatenques. Maria Romagosa ha avançat el Júnior en el primer temps, però l'Egara ha reaccionat a la represa i Maria Tost i Anna Comerma han capgirat el marcador. Hemos hecho un trabajo para poder enfrentar esos dos partidos antes de la Copa al máximo nivel y hoy estoy contento con el rendimiento de las chicas. Yo creo que han hecho un buen trabajo, han metido goles para ganar el partido. Hemos remontado una primera parte un poco floja por nuestra parte y la segunda parte hemos jugado muy serio. Per la seva banda, l'Atlètic ha aconseguit un valuós empat a 1 contra el vigent campió de Lliga, la Reial Societat, tot i que li serveix de molt poc per optar a ocupar un dels quatre primers llocs. El conjunt basc ha disposat de nombroses ocasions per golejar en el primer temps. En canvi, l'Atlètic, en la seva primera arribada en perill, ha aconseguit marcar. Ha estat en una gran acció personal de Georgina Tarrés. Txell Grau, amb les seves aturades, ha evitat el gol visitant durant els primers minuts del segon temps. També les d'Oriol Fèlix han pogut fer el segon, però l'argentina Agustina de Villafañe, que s'acaba d'incorporar a la disciplina de Can Sales, ha vist com la portera visitant aturava el seu xut. Al final, la Reial Societat ha obtingut premi a la seva insistència i ha aprofitat un error en defensa de les agarenques per fer l'empat mitjançant Maria Gómez. L'empat amb la Real, ostres, això és un punt d'or, és el que volíem. Si volem estar al play-off hem de sumar, i mira, ja tenim el primer punt, jo crec que hem donat una petita sorpresa, llàstima que ha estat a punt d'aconseguir la victòria, però bueno, la Real ens ha apretat, evidentment, ens ha fet aquest gol que ve d'una pèrdua, però ens el podia fer d'alguna altra manera. No? Penso que l'equip ha sabut lluitar fins al final. A la fase per a la permanència, empat a 2 insuficient del Club Deportiu Terrassa davant del San Pablo Valdeluz. Raquel Fernández i Chantal Giné han neutralitzat els gols de Cris Lorenzo i Bego García. El conjunt de les Pedritxes continua ocupant la quarta posició, que el conduiria al descens de categoria.